No deixem el camp, en aquest cas de Matlers. Les flors d'aquest arbre representen l'essència de Mallorca arreu del món. Justament, una de les maneres d'evocar l'illa es desprèn del seu perfum. El procés totalment artesà ha començat ara amb la recollida de les flors. D'aquest enclau familiar surt l'aroma d'un dels reclams turístics més utilitzats per promocionar Mallorca. El paisatge de Matlers que va captivar els turistes es concentra en aquests perfums fets amb les flors dels arbres. Seleccionar una per una, cogim les branques de les flors i les comencem a seleccionar per tamanys i una mica també que estiguin en bones condicions. Després de triar a mà les flors, hi ha tot un procés de maceració i filtrat que passa per diverses fases abans de comercialitzar-se. Passam després, evidentment, a la maceració, aquesta maceració que dura uns 4 anys, però en aquests moments inclús més estem utilitzant flors i estem utilitzant maceracions de 6 i 8 anys. Aquest producte de cosmètica natural és molt valorat per aquells que cerquen una fragància feta amb la cura i la paciència dels mestres artesans. El públic alemany és el públic majoritari i a més amb un potencial econòmic més fort i és el segon, diguéssim, i realment mos d'orgull veure que el client francès insisteix i mos continua comprant el producte inclús a través d'internet. La feina es fa de forma tradicional perquè tothom se'n pugui dur amb el perfum una part de l'ànima de Mallorca.